La fàbrica, de Miquel Martí i Pol. Primera part, 1958-1959. La fàbrica. No cal que us preocupeu, hi ha lloc per a tots. La fàbrica és un ventre enorme, garantit altrament per anys i panys, que digereix tot allò que es presenta, lentament, pot ser, sí, i amb rebombori, però amb una eficàcia indubtable. Som innombrables a testificar-ho. Buideu-vos les butxaques, això sí, de somnis, de llegendes, d'esperances. Llenceu-ho al riu, que l'aigua ho purifiqui. És un consell d'amic. La delicada funció digestiva no tolera residus que no es venen. Orienteu-vos de cara al progrés. En som fills, no ho sabíeu? I no oblideu que sempre val més tenir que no pas penedir. La fàbrica us resol tots els problemes llevat el de la mort, almenys per ara. Sigueu-ne conscients i practiqueu l'ascetisme integral a marxes dobles, on va establert premis especials per a aquells que visiten menys el vàter. No estem mai sols. No estem mai sols. Hi ha sempre 46 contínues que ens vetllen i metgeres insignes de principis de segle. Tenim la por ficada al cos. Sovintegen tan pocs dies festius. Tant treballar ens taca la pell d'oli de màquines, de pols de màquines, de ferum de màquines. Se'ns contagia l'epilèpsia de les pentinadores i el dinamisme excessiu dels dobladors suïssos i la fressa monòtona de les cardes. No estem mai sols. Hi ha sempre gairebé 23.000 pues i llur terrible seqüela, i els horaris tan rígids i els plusos tan despòtics. No estem mai sols. Hi ha sempre la gent, però la gent no compta. El que compta és l'espai que ocupen i el ritme sense treva. Tothom accepta, ja que la tendresa perjudica el progrés. Estigueu-ne segurs. S'apropa el dia que tots tindrem una ànima metàl·lica. Do de la fe. La meva gent viatja poc. Apenes un parell de sojorns a Montserrat i alguna anada a S'Agaró o a Tossa a suportar el desdeny de la gent rica. Sedentària, la tarda dels diumenges omple de gom a gom les dues sales del cinema del poble i té l'aspecte una mica pedant dels desvagats. La meva gent és progressista i tendra i espera la vinguda d'un messies amb vestit de tergal que l'alliberi dels jous embrutidors. Per això, els diumenges s'ennuega de goig i es deixa vèncer tan fàcilment per l'ofici i l'aventura. La meva gent, en sortir del cinema, té la mirada blana i esmortida, com un infant cansat i és vulnerable a qualsevol idea subversiva. Després, a casa, desharà els vestits de les festes i ordenarà la roba de totes les setmanes amb un gest defallent i llunyà, com de qui torna, vagament enyorós, d'un llarg viatge. L'any vinent. L'any vinent ja ningú no es fixarà en nosaltres. Ara som nouvinguts i ens miren amb menyspreu fins i tot els qui tenen 40 anys de costum i ja res no els altera. Tenim un aire atordit i tenaç que fa riure les dones i no gosem apenes girar el cap per por de perdre l'equilibri. D'ací a un any, però, ja haurem mudat la pell, durem la roba amb més desimboltura, empaitarem les noies i haurem après a dir paraules dures sense sentir que ens tremolen les cames. Aleshores, serà el moment d'esperar els altres, els nous vinguts de torn, per tal d'entrar en el joc i formar part, ja per sempre, del bàndol que odiàvem. El moment d'assajar formes noves per guanyar la falag d'una rialla d'estúpida complicitat o tal volta un renec sorellós de sorpresa. I envellirem de pressa, que res no cansa tant com a assolir en un sol any tot allò
que anhelàvem. Val més que ho sapigueu. Val més que ho sapigueu ben aviat, la fàbrica limita amb si mateixa per qualsevol costat. No hi ha res que li alteri la dusta fesomia i té corda per anys, com ja Déu. És preferible, doncs, no criar mala sang que això no creixa. Si proveu de donar cops de cap a les parets, sereu profusament amonestats i haureu de pagar danys i perjudicis. Tot és qüestió de temps i de costum. Arribarà un moment, amb paciència, que de tant dur el mateix vestit estret us haureu adaptat a l'ofec peremptori i quan us parlin de canviar de roba, fins i tot plorareu de cara a la paret, com criatures malcriades. Ordre de fabricació. Amb cotó egipci filarem angoixa. Amb cotó espanyol filarem paciència. Amb cotó americà filarem prosperitat. Tot amb números prims, perquè els gruixuts no es venen. El mercat va de menys, però la gent se'ls gasta. Estalviar fa vell i no es prospera. Qui menja ceba i dorm sense llençols no és pas tan infeliç si a més disposa d'un parell de conjunts de fantasia i unes sabates esportives. Desenganyem-nos. Un bon jersei dura molt més que un àpat. Do de l'esperança. M'anguniejo de tant fer camí per la mateixa tarda sense fi. Tinc la veu molt cansada perquè a la fàbrica tot ho venç la fressa terrible de les màquines. Si aixupo el cap per evitar el brogit, toparem les columnes. Hi ha 100 prohibicions per metre quadrat resumides en una. No penseu, és pecat. Qui vol i dol es morirà d'enveja. El millor és jugar a viure sense viure i criar greix amb un posar distret i el diumenge cinema i un tortell de 6 pessetes. Així ningú no es compadeix i és gust de ser un home normal en vist dels homes i estimar el pròxim com a un mateix. Balada. La noia rossa que treballa als aspis espera un fill per a la tardor. Passeja un ventre heroic i té els peus tan inflats que s'ha hagut d'estripar les espardenyes. Ara treballa amb pena i cada tarda se sent mig de fallir perquè a la fàbrica l'estiu és un vesper. Quan l'aspi volta, li roda el cap i tanca els ulls, enyora la quietud de casa seva, el càntir d'aigua fresca i el balancí de boga. La inefable tendresa del marit que haurà endreçat la cuina i que medita la pàgina d'esports d'algun diari a la penombra del terrat, i el lent passeig de cada tarda de diumenge. La noia rossa que treballa als aspis s'entendreix molt sovint i ploraria si se sabés vençuda pel destí, incapaç de girar l'ordre dels fets que algú ha establert. Quan vingui la tardor, tindrà un fill de cimbol i agosarat que en fer-se gran serà, potser, paleta i cantarà enfilat a les bastides, com un home senzill que no tem res. Nit de Nadal. Vindrà la nit del gran misteri i haureu de treballar fins que el darrer toc de sirena us alliberi. Aleshores esclatarà la xolla. Bon Nadal! Bon Nadal! A casa ja us esperen per plomar el gall. Qui sap, potser el marit haurà posat un arbre al menjador. Si ho fan els rics no deu pas ser pecat. I avui, per altra banda, heu cobrat doble. Per una nit oblideu-vos de tot, dels deutes, de la feina, de la gent, i canteu com infants les cançons inefables i confieu que tot serà més pur d'ara endavant. Bé, prou que valga de plorar. Nova oració del Pare Nostre. Pare nostre que esteu en el cel, si ha augmentat sovint el nostre sou, vingui a nosaltres la jornada de 7 hores. Facis un xic la nostra voluntat, així com la d'aquells que sempre manen. El nostre pa de cada dia doneu-nos-en el més fàcil que no pas el d'avui. Perdoneu els nostres pecats, així com nosaltres perdonem els dels nostres encarregats, i no ens deixeu caure a les mans del director. Ans, advertiu-nos si s'apropa. Amén. Do de la caritat. Fins a l'estat present, l'única cosa que sembla que no es pot aconseguir és
que la gent no es mori. Això suposa un nucli d'igualtat, un nucli actiu del qual sovint es parla. Morta la cuca, mort el verí. Els que ho diuen, és clar, són o pretenen ser lliurepensadors, que en altres temps votaven per l'esquerra. De fet, el sofriment no ha estat mai un privilegi dels rics. Qualsevol límit en l'ordre natural dels fets suposa un inici brutal que purifica. Viure és tan fàcil que l'home que s'embruta cada dia amb el mateix ferro obscur, amb la mateixa pols de cotó, no se sap fatalment justificat, fins que el sotrac terrible de la mort no la germana amb aquells que ha envejat sempre. Per a tots nosaltres. Si nosaltres callem, qui parlarà? És cert que val ben poc la nostra veu. Som gent de poca empenta, massa frívols i tot perquè ens escoltin. Tanmateix, allò que resta del més pur en nosaltres val tant, o sabem bé, com el neguí de qualsevol hereu d'aquest insigne llinatge de vençuts. Cal que insistim, com qui pidola, si voleu, davant de 100 portes barrades. Per a tots vosaltres. Ja no teniu res per perdre. Heu llançat les sobrances inútils d'un llegar de somnis i tendresa. Ara penseu una mica en els altres, en els que esperen, en els que creuen, en els que confien. Tots plegats vivim sempre de deixalles. Ho dic sense cap prejudici. La nostra estirp és de titans. Ho dic sense cap prejudici. Penseu, si no, en la gent que dia rere dia sofreix, estima, mor, aquella trista i oblidada gent que cada tarda menja el mateix plat, poc amanit, de tendresa, que disposa només de 2 cambres per enyorar els camins, que sap irremeiablement vençuda pel destí i que això, no obstant, engendra infants i creix en els infants i és poderosa i dolça com un arbre, com un gran arbre, dens i vigorós, que cada primavera treu florida. La nostra estirp, ben cert, és de titans. Do de la paraula. Crido el mal any, brofe com un profeta, però ningú, pel que es veu, no m'escolta. Diuen que ho fa que vaig vestit de llana i que tinc una veu massa polida. La gent que jo conec es lleva a toc de sirena i esmorza i dina amb presses i havent sopat s'asseu davant la porta de casa seva i vetlla la quitxalla que xuga pel carrer. No hi ha cap tarda que no sigui rodona com un vidre. Quan caic en l'enganyifa d'oblidar que sóc un d'ells, tinc la veu de titella. L'exiliat. Així que pugui, tornaré, germans, perquè de fet ho senyoro. Ara visc a l'exili i tafanejo tots els llibres. No pot ser que el camí s'hagi esborrat per sempre. És dur de viure sol i sempre em dic que no hem de pensar en la mort, que no hem de voler pensar en la mort, per tal que mai no arriben a disfressar-nos amb un hàbit de discreta resignació. L'esperança és el do dels que s'ofreixen. Per dir-ho en veu baixa. Tan impensadament com la tendresa, ara, a trenc de cristall, la tarda que supura. Tinc massa greix a les mans i sovint vaig tacar de suor i em faig angúnia. No hi ha res cert per al meu mal, ni cap ombra d'ocell magnífic que em pari. Vull dir que tot plegat és massa trist. Vull repetir-ho encara una altra volta. Comiat. No sé si dir-vos que me'n vaig. Quan torni fareu un gest d'enuig i em blasmareu sense cap cortesia. I he de tornar. No hi puc fer més. Planyeu-me. M'he traçat un destí de llançadora i esbufego sovint en ja llençar del compacte teixit. Cada passada em fa una mica més impúdic i loquaç. Almenys ho diuen. Què hi voleu fer? Tendeixo a l'escarràs i no em vaga pas prou de fer bugada. La feina és seductora, tanmateix.
Cada cop que jo passo el teixit s'engruixeix i guanya en qualitat i en preu. Penseu-hi, mentre no hi soc, per si això us predisposa, mal que sigui ben poc, a la tendresa. In memoriam. Creguem prodigis fins que un oportú forat al pulmó dret del cor seca, com un rel posat al sol. Tenia 19 anys o poc més i la tendresa li tacava la pell com un èczema. Va patir poc. Quan el sobtà la mort, digué 4 renecs amb veu ben clara i escopí sang impúdic i solemne. Ara reposa en pau. Preguem per ell. La gent que es lleva quan encara és de nit. La gent obscura que treballa quan encara és de nit. Obre sempre el primer sol que la neu. Sap el retorn de la primera oreneta i rep la primera carícia de la pluja. Un privilegi seductor, diguem-ho, que sovint no s'estima com és degut. És allò del costum. La gent que es lleva quan encara és de nit ignora que el món recomença cada matí per la seva virtut, que el sofriment la germana amb milers d'homes d'arreu del món i que el seu gest d'embolicar-se la bufanda o bé d'encendre la primera cigarreta del dia forma part d'algun ritu solemníssim que vivifica la sempre remota possibilitat d'establir la pau entre els homes de bona voluntat. Voldria que hi penséssiu. Heu pensat en el nombre de vegades que la gent multiplica per si mateixa. Jo per mi i que la veu de Déu beneeixi l'abundosa pitança. Tot tan senzill i tan segur que res a la nit no ens satura de dormir. Hi ha un desgavell paorós, però tots fem per manera de no veure'l. Quan vingui l'hora de canviar un dels factors, haurem d'aprendre altra vegada, totes 9 taules. Penso, dic, faig. Penso que res no és en va, que res d'allò que dic ni d'allò que faig no es perd, si en el joc hi arrisco tot el que tinc sense temor de perdre. Dic ben poca cosa, que ja ha arribat el temps d'alçar-nos i sortir a ple carrer i acollir tota la gent com a germans. Faig tot el que puc per adaptar-me al ritme de tots els que conec, un per un i amb esforç, perquè la meva veu el sigui com un indret comú, com una taula. Ofici de poeta. Si algú et procura un sòlid passament, podràs distreure l'oci fet i fent magarrufes de l'home fart. Et vagarà ja escàs de practicar la caritat i criaràs un ventre solemníssim. De fet, no se t'obliga gairebé a res, endolcir encara més el viure dolç d'aquells que paguen, un dret que hi tens, ja ho saps, el primer, viure. Si es pensa en el que costa d'adquirir prestigi i benestar, ningú no gosarà recriminar-te. Quan et moris, si et morts, seràs lloat i els teus fills compraran una nevera amb els diners de la venda dels llibres que tu guardaves com un símbol. Quasi joc. Vagarejo, o bé faig el bot com una criatura. Potser és que m'he fet vell. De fet, no es pot dir mai. Jo rai encara. Si no pogués parlar, rebentaria. Per això parlo i crido i tot. Hi ha dies, però, que em llevo molt cansat. Llavors, qualsevol lloc, més pàtria. I penso, si no fora una gran cosa, callar per sempre. Al capdavall hi ha algú que escolti.